Què passa, millennials? Com va això? Moana, o Baiana, segons del país que sigueu. Del país veí, en aquest cas. Bé, tenim el primer tràiler, teaser, tràiler, com li vulgueu dir també, d'aquest live action, aquesta adaptació en imatge real, ara ho veureu, de la pel·lícula d'animació Moana, del 2016. He de dir, millennials, que en aquest cas no estic gens ficat en el lore. De fet, no he vist les pel·lícules, però vull reaccionar-hi perquè vull opinar sobre un tema molt per sobre. Tampoc vull fer aquí ni molt menys un simpòsium, però sí que veient la tendència de certs títols darrerament, certes produccions d'aquest tipus, m'agradaria dir-vos la meva opinió al respecte i també que em diguéssiu la vostra. Doncs com deia, ja tenim aquí el primer trailer de Moana, Baiana, així que anem a reaccionar-hi. Let's go! Doncs aquí el tenim, millennials, 1 minut 18 segons exactes. M'agrada molt això d'aquestes adaptacions del castell, no? Segons la temàtica o el context. Està xulo que facin això, la veritat. Let's go. Soy la chica que ama su isla Pujo el volum. y la chica que ama el mar me llama. Y si el viento que sopla de cola me lleva, sabré al fin yo que hay más allá. Yo soy Baiana. Bueno, cosetes, no? Anem a fer una mica de repàs. L'inici Chica que pinta bé, ama su isla y la chica aquest ambient paradisíac, no? Hawaià, etc. me llama. Entenc que és hawaiana la protagonista, o de la Polinèsia. Ara ho esbrinarem a la fitxa tècnica. Clar, aquí ja hi ha molt CGI. Aquest personatge, que no sé qui és. Soc totalment neòfit, però hi volia reaccionar perquè hi ha algunes coses... I aquí també hi ha molt de CGI. Vull dir... Aquí és evident. Y si el viento que sopla de cola me lleva, També... sabré al fin yo que hay más allá. Suposo que és en Dwayne, no? Yo soy Baiana. És macota la protagonista. Doncs el tema està... I aquí també, aquest personatge, aquest pollastre. Una mica de por, no? No, doncs clar, és a dir... De fet, això ho estàvem parlant en el grup de Telegram del director frustrat, del Pau, des d'aquí, un petó molt fort. Seguiu-lo, molt recomanable, el seu canal. Clar, fins a quin punt això és una mica allò de dir... Hi ha una mica de live action de persones reals, d'ambients reals, en la teva pel·lícula de CGI, no? Perquè realment aquí sí que veus més, però ja a partir d'aquí i tal, no sé què. És a dir, tot això, etc, aquestes escenes, la balena... Ja et dic, no és allò que diguis, és una IA, ni molt menys, està ben fet, però, clar, què considerem realment una acció en viu, no? Que seria literalment el que significa live action. És tot un tema, és tot un tema. Perquè després està l'altre tema. És a dir, aquestes pel·lis són realment necessàries? Són necessàries aquestes pel·lis? O sigui, és com el Rei Lleó, no? Veient la d'animació, veient el que es va fer després, que a priori pintava bé, perquè jo vaig veure el tràiler de primeres, aquella... O sigui, el que era la versió real, entre cometes, una de les millors intros de la història del cine, com és la del Rei León, jo d'entrada vaig flipar, però després, clar, és que els lleons no poden articular com s'hauria de preveure tal i com es va fer la pel·lícula, perquè la gràcia de l'animació és que els hi dona una expressivitat i els hi dona una humanitat que el live action no els hi pot donar, no? Llavors, aquí estaria una mica el tema. Si aquestes pel·lis realment són necessàries com a tal, o si ens podem quedar amb la versió original animada. Doncs aquí tenim la fitxa tècnica, a IMDb, Thomas Cale a la direcció, que aquí serà interessant veure. Ha fet teatre, Hamilton, Gris, productor per això. Com a director, què té com a director? Productor... Només té Moana com a... Bueno, després té sèries de televisió i sembla ser que teatre, no? A la pinta, sí. Té bagatge en aquest sentit. El guió, Jared Bush i Dana Lidux Miller, i
com a estrelles principals Catherine Lagaya, Dwayne Johnson, evidentment, i John Tui. Catherine Lagaya com a Moana, Dwayne Johnson com a Maui i John Tui com a Chief Tui, que és un dels capdells, suposo, de l'illa. Frankie Adams com a Sina i Rena Owen com a Grandma Tail. A veure, les fotos molen, El plano està xulo. El disseny de producció està bé. Això suposo que deu ser algun tipus d'esperit. Bueno, molta imatge de wallpaper, no diria jo. Aquí, Moana, un mar d'aventures, perdona, y Baiana en Europa. ¿Por qué se le iba a cambiar el nombre? No ho sé. Argumento. Hace 1000 años, en la isla de Montunui, mira, es la Polinesia, no es Hawái. Los habitantes adoran a la diosa Tefiti, quien trajo vida al océano, usando una piedra Pounamu como su corazón y la fuente de su poder. Maui, el semidios que cambia de forma del viento y el mar y maestro de navegación, roba el corazón para darle a la humanidad el poder de la creación. Sin embargo, Tefiti se desintegra y Maui es atacado por otro ser que busca el corazón. Teka, un demonio volcánico, pierde tanto su mágico anzuelo gigante como el corazón en las profundidades del mar. O sigui, és una història de mitologia polinèsia. Doncs, en certa manera, perquè m'agrada molt el rotllo aquest, m'estan entrant ganes de veure-la, la d'animació, que suposo que deu estar xula. Això, Rin, si veus aquest vídeo, t'agrairia que em posessis els comentaris si, des d'aquí, però molt fort també, Rin, seguiu-la a la Rin Cat, contingut de qualitat també, de Disney, de cultura oriental, japonesa, coreana darrerament també, així que feu-hi cap perquè és una creadora de contingut en català de les que valen. Estaria guai que si poguessis posar en comentaris, si suposo que les d'animació valen la pena. Em pica la curiositat i si em confirmes que estan bé, doncs igual els hi foto una ullada. Perquè al final també, vull dir, d'aquestes noves, això és Pixar, no entenc? Walt Disney Studios Motion Pictures. No és Pixar perquè a l'inici surt... Clar, a l'inici surt això, i això és Disney com a tal. No estic molt posat, en els diferents departaments dins del que és Disney, la veritat. Però bueno, crec que li donaré una oportunitat a la d'animació, sincerament. No sé per què em crida l'atenció. També perquè sí que és veritat que la d'animació no surt Dwayne Johnson com a tal. Com a molt sortirà el doblador perquè sí que ell posa la veu, diria. Com a mínim l'actor de la live action sí que juraria que és ell, però vaja. Segurament la veurem per tenir una mica de context per l'any vinent. Però és això, o sigui, aquestes pel·lis, realment, més enllà de la necessitat o no necessitat, perquè bueno, quina pel·li es necessita, no? Realment, però bueno, hi ha molta gent que està a favor dels live action, jo sóc un d'ells, en certa manera. De petit sempre havia tingut aquell coquet, no? De com seria això si ho veiéssim en personatges reals, sempre tenia aquella curiositat. I a vegades entraves en pàgines web on algun dissenyador ho havia fet, etc i sempre era xulo de veure. Però quan intervé tant el CGI, quan intervé tant el modelatge per ordinador i tal, és com que dius, es perd una mica la gràcia, no? O sigui, és veritat que els personatges, diguéssim, antropomòrfics, per així-ho, humans, ho respecten, agafen actors de veritat, però després hi ha tanta parafernàlia, hi ha tanta història que no ho és, que s'ha perdut una mica el punt aquest artesanal i, bueno, suposo que no queda un altre perquè les produccions també requereixen un temps i tal, però m'agradaria veure coses una mica més orgàniques, per així-ho. Però aquí teniu aquest trailer de Baiana, Moana pels americans. Deixeu en comentaris què us ha semblat, quina fila creieu que farà això, realment, quan veiem la pel·li sencera. Si esteu molt a favor o no d'aquest tipus de produccions. Jo sí, però amb condicions us diria. Rebenteu el botó de like i subscriu-vos, que ja sabeu que ajuda moltíssim, i ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!